president de la Generalitat, presidenta del Parlament, alcaldessa, autoritats, amics, amigues, sigueu benvinguts i benvingudes a casa vostra, a la casa de la ciutat. Permeteu-me també refermar aquesta càlida benvinguda que l'alcaldessa ha expressat als familiars de la Muriel Casals, la Laia, en Max, Isabel, Martina. Rebeu una càlida abraçada en nom de la corporació municipal. Avui ens apleguem aquí per donar compliment a un mandat del ple de l'Ajuntament de Barcelona, però sobretot ho fem per recordar una conciutadana molt i molt especial. I ho fem aquí, al Saló de Cent, que és el símbol de les institucions d'autogovern de la ciutat de Barcelona, que és el símbol de les constitucions de Barcelona, de la capital del país, i que van ser un germen precisament de democràcia. Crec que hi ha pocs indrets més adients per recordar i per honorar una persona que va dedicar gran part de la seva vida a defensar aquesta voluntat de democràcia i aquesta voluntat de sobirania. I ho va fer des de molts àmbits. Avui honorem a una dona compromesa amb el país i la seva gent durant dècades i des de molts diferents espais. Honorem a la Muriel Casals, implicada a diferents espais de l'antifranquisme, des del PSUC a l'Assemblea de Catalunya. Honorem a la Muriel Casals, professora d'universitat, d'una universitat pública. Honorem a la Muriel Casals, economista crítica, a més, que va maldar per popularitzar i per difondre la seva disciplina. Honorem a la investigadora també que des d'espais com la Fundació Jaume Bofill es preocupava per transformar la societat, per fer-la més justa i menys desigual a partir de la investigació social, com va explicar en Jordi Sánchez, i honorem naturalment a la Muriel Casals, defensora de la llengua i la cultura catalanes. A l'acadèmica que va treballar per establir un vincle fort entre les universitats dels països catalans a través de la xarxa Vives, i també honorem aquí a l'activista de l'Ateneu barcelonès i a l'activista que des d'Òmnium va contribuir no només a salvar els mots, com deia Espriu, sinó també a fer de la llengua pròpia un pont de ciutadania entre molts catalans i catalanes, fins i tot entre catalans i catalanes d'adopció. Jo mateix ho dic perquè ho he viscut. En totes aquestes facetes de la Muriel hi ha segurament un fil conductor que es pot resumir en una paraula, el seu tarannà profundament republicà. La Muriel era filla d'un advocat que va lluitar al bàndol republicà i d'una mestra d'escola. Va néixer a Avinyó, és a dir, que va ser filla de l'exili. És bo i escaient recordar-ho ara, avui que aquest país reclama que vol ser terra d'acollida en un clam ciutadà exemplar que de ben segur faria molt orgullosa a la Muriel. El seu tarannà republicà s'expressava de moltes maneres, en el seu interès i implicació honesta amb la res pública, en la construcció col·lectiva d'un país il·lustrat, d'un país socialment i democràticament avançat, que és un republicanisme que sempre va guiar a la Muriel i en els darrers anys de la seva vida la va portar a treballar per la realització d'una idea molt concreta de república, la República Catalana, i ho va fer des del carrer i en els darrers temps des de les institucions, i sempre, com s'ha dit aquí, amb una actitud dialogant. El darrer cop que la vaig veure va ser en el marc d'una jornada sobre europeisme i municipalisme al Parlament de Catalunya, quan havia assumit el seu darrer servei públic, que va ser la presidència de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent al Parlament, i tenia molt clar que aquest havia de ser un espai per compartir i per contrastar diferents visions del país, però li preocupava molt que aquesta confrontació d'idees fos sobretot amable i que permetés trobar el màxim d'espais de confluència. Malauradament, vivim en un temps on en lloc de debatre i dialogar hi ha qui molt sovint criminalitza i persegueix les idees. Per això, trobar espais de confluència de tota aquella gent que per sobre de les diferències comparteix aquestes conviccions republicanes, aquestes conviccions socials, aquestes conviccions democràtiques, és potser un dels principals llegats que ens deixa la Muriel Casals. Per tant, amb la Muriel en la memòria, diem que visca Catalunya i que visca la República. Moltes gràcies.